3-3, el Barça necessita un miracle per ser als vuitens de final de la Champions. Amb més de 92.300 aficionats s'esperava una enigma màgica al Camp Nou i malgrat els homes de Xavi s'avançaven amb un gol de Dembélé just abans del descans, a la represa el partit va fer un tom inesperat. Una greu errada de Piqué al 50 permetia a Varela fusellar plaer a Ter Stegen i al 63 una pèrdua de pilota de Busquets acompanyada de la fragilitat d'Eric Garcia van permetre a Lautaro Martínez fer l'1-2. Gerra d'aigua freda, el Barça estava matemàticament fora de la Champions i Xavi decidia volcar l'equip en atac amb l'entrada d'Ansu, De Jong, Ferran i Kessié. I al 82, Lewandowski aconseguia la igualada. 2-2, però al minut 89 Gosens novament tornava a matar els blaugranes a la contra i al final, i quan ja semblava tot perdut, tornava a aparèixer Lewandowski per fer el 3-3 definitiu al 92. Empat amargant i si el Barça vol ser als vuitens, haurà de guanyar el Bayern i el Victoria Pilsen i a més també esperar que l'Inter es deixi punts contra els mateixos rivals. Només que els italians guanyin en la primera jornada el Victoria Pilsen, el Barça serà equip d'Europa League. Un autèntic desastre i en roda de premsa Xavi, molt contundent, també assegurava que tot i que la competició està sent molt cruel amb ells, no mereixen passar vuitens i ja valorava la possibilitat de jugar a l'Europa League com el curs passat. Así como el año pasado tenía la sensación que no nos daba, porque no llegábamos, fuimos a Múnich y eso fue un suplicio prácticamente el año pasado, ¿no? Pero este año no. Este año han sido errores nuestros, o sea, lo dejas escapar tú. Tanto en Múnich, sobre todo, como en Milán, también diferentes circunstancias que no hace falta ya hablar. Y hoy también errores puntuales nuestros y lo tienes en tus manos y no lo coges, entonces, pues nada, no mereces seguir en esta competición o por lo menos todavía esa esperanza, pero no dependes de ti mismo ya. Sí, hay que ser autocríticos, pero creo que hay una mejora del año pasado a este, ¿no? Incluso si podemos quedar eliminados perfectamente, sí, y irnos a la Europa League, pero yo creo que este año ha sido por errores nuestros. El año pasado porque no nos daba quizá el equipo y el nivel, y es la realidad, pero este año no, este año ha sido por fallos nuestros. Y casi te diría que hasta duele más. Doncs sí que fa més mal, Xavi? Doncs sí, no. És veritat que hi ha encara alguna possibilitat, però és molt remota, molt difícil i, bueno, mereixem potser jugar a l'Europa League, però per errores nuestros, no per errors d'un altre. No, està clar. Ens hem equivocat, ho siento mucho i no tornarà a passar. Nil, 4 partits i al carrer, al final ha estat això. És que la Champions és així. És que, així. a més, el proper partit de l'Inter és a casa contra el Victoria Pilsen i a 3:15 de la tarda. Vol dir que pot ser que el Barça surti a jugar el dia 26 d'octubre al Camp Nou contra el Bayern sabent ja que és equip d'Europa League. Que és el més normal, Realment jo ho trobo impossible que l'Inter ara es deixi escapar a aquests punts i el canvi de xip costarà molt, no? Aquest Mundial que potser molestava, encara doncs molestarà ara, més, jo crec que ara potser ve millor per fer una mica de reset mental, no? Jo crec que no, perquè a més són 2 partits més al calendari, els 16ens o la ronda prèvia d'Europa League, que també juga abans, no? Perquè el Barça, que ve de Champions, haurà de jugar aquests 16ens o ronda prèvia, ronda play-off de l'Europa League contra els segons de grup de la competició. Així que bé, encara carregarem més el calendari. Una competició que bé, l'any passat encara la podies agafar amb certa il·lusió o certa gràcia, perquè il·lusió tampoc és la paraula, però és que ara ja no ens fa ni pena, no? No genera ni curiositat. No, estic d'acord, però realment, per l'apartat econòmic, és bastant obligatori arribar a la final o fins i tot guanyar-la. Sí, bueno, llavors, entenc que els aficionats no, però a Xavi sí que se li hauria d'explicar que, escolta, econòmicament hem de guanyar sí o sí. Josep. Sí, bueno, económicamente, recordemos, si no recuerdo mal, que Ramón Rubén decía que accediendo a octavos casi ganabas lo mismo que llegando a la final de la Europa League. 20 millones. Sí, aquí claro, està. Que es mucha pasta y cuidado con las palanquitas, cuidado. Tal qual. Xavi queda tocat? Perquè també ahir crec que no està massa encertat. No, és el primer dia que realment queda assenyalat i se'l marca, la mirada ja comença a anar a l'entrenador, però tot i així crec que encara no és el primer a saltar, no l'hauríem de cremar ni molt menys. Bé, doncs el tècnic Blaugrana precisament i sense donar noms assenyalava l'errada de Piqué en el primer gol de l'Inter, però també volia repartir les responsabilitats de la desfeta. O sea, al final no se trata de señalar a uno u otro, esto es un equipo, ¿no? Esto, vosotros que os gusta señalar a este, al otro, ¿no? Bueno, pues yo, si falla Piqué o falla Busquets o falla
Pedri o falla Dembélé, fallo yo como entrenador, no hay problema, hoy es mi responsabilidad. L'errada de Piqué fa mal, encara si que falla... I la de Busquets també. Si falla Piqué, falla Busquets, falla Pedri, falla Lewandowski i tal, o Ter Stegen, vull dir que ho fallo jo, escolta, no passa res. Passar passa, Passar passa, però bueno, al final la responsabilitat és meva, potser. Com s'explica l'errada de Piqué? No s'explica en algú de la seva experiència. És inexplicable. O sigui, És un excés de confiança? Que es pensa que no hi ha ningú Falta de darrere. concentració, ja, Sí. ja, però com arribes aquí? Perquè en primer lloc estàs trencant el fora de joc Sí. i després aixeques les mans com dient tranquil. Imatge de meme que ja Sí. ha donat 1000 voltes. I sobretot la reacció de després, que un Piqué ficat comença a cridar, a animar, vinga, som-hi, en plan, l'he cagat, però i s'enfonsa, o sigui, la seva reacció és enfonsar-se i contagia això als companys. El jugador que més cobra, de la plantilla. Ja. Bé, tot això, Xavi, també li van preguntar ja pel clàssic de diumenge. Sí, el diumenge el Barça visita el Madrid al Bernabéu i assegurava que han de canviar el xip ràpidament i que no poden deixar que la patacada contra l'Inter els afecti mentalment. Esperamos que no nos afecte psicológicamente y animar a los jugadores. Lo han dado todo, no ha sido ni por actitud ni por ganas, lógicamente. Corren hasta el minuto 95 y lo hemos intentado, hemos tenido fe, amor propio y carácter. Pero, insisto, los errores nos han pasado factura, ¿no? Entonces, a seguir creyendo, a preparar ya a partir de mañana el clásico y recuperarnos bien, porque hemos hecho un esfuerzo físico importante. Afectarà, Xavi, aquest partit? Home, esperem que mentalment no i que sortim doncs, amb totes les ganes del món. Jo crec que són partits diferents. Venia una dinàmica a la Lliga bastant positiva en quant a resultats, no en quant a lloc, però a vegades doncs, aquestes coses serveixen per reforçar-te una mica més i per tant hem de creure en nosaltres mateixos i fer un bon partit allà. Ve de gust el clàssic ara? Jo crec que... És una bona oportunitat per Exacte. girar la truita, però S'ho han també és de prendre, una sí. bona oportunitat per acabar-te d'enfonsar, Però també. s'ho han de prendre en què realment, si vingués, jo què sé, al Mallorca, que vam jugar fa 2 setmanes, O el Celta, sí. o el Celta, el guanyes i no et treus aquest regust, aquest mal gust de boca. Si guanyes al Madrid tampoc te'l treus del tot, però és diferent. Sí que pots... pot ser un canvi d'ànim Un general. Madrid que, deixeu-me que digui, tampoc està en el seu millor moment, Ja, però està. El Madrid vingui Però com està vingui, vuitens. clar, i vingui com vingui sempre això. Sí, sí, si el Barça exacte. tingués el grup del Madrid segurament també estaria vuitens, pues segurament. Y recordemos que no viene, que vamos. Ahí está. Somos culés, que o sea, que jugarán es en diferente. casa. Pero bueno, el año pasado metiste 4 en el Bernabéu, Sí, sí. el que No, ganó la sí, Champions. sí, Vull dir, o sigui que, bé, en fi. I amb tot també podem escoltar el capità Sergio Busquets, que també donava la cara als micròfons de Movistar Plus, on admetia que amb els fitxatges que s'han fet durant l'estiu, l'equip havia d'aspirar a més. Teníamos que aspirar a más después de todo el trabajo que se ha hecho, de los fichajes que se han hecho. Y bueno, como tú dices, no es matemático, está muy difícil, lo vamos a intentar, pero no dependemos de nosotros, así que tristes por ello. Tristos per això, tristos també per la pèrdua de Busquets en l'1-2 i sobretot perquè quan el partit va agafar aquella dimensió d'anar tomba oberta se li van veure tots els descosis. Sí, es va atropellar el partit i llegia a Twitter, Marc, els va atropellar la vida també, a Sí, Busquets i a sí, Piqué. sí, Els sí. dos ja molt superats. Jo crec que tots dos quedaran assenyalats, tot i que Xavi no volia assenyalar ningú, i Piqué jo crec, estic convençut que no serà titular diumenge, i jo crec que Busquets tampoc. Una coseta sense importància, també, perquè veieu el moment i el mal que va fer aquest empat d'ahir. Van parlar Xavi, van parlar Eric Garcia, va parlar també Sergio Busquets i ho van fer només als micròfons de Movistar Plus. A la resta de companys de la zona mixta no els va atendre ningú per part del Barça. És a dir, només a Movistar Plus i només aquests 3 protagonistes. El club va preferir pagar la multa, que això el suposarà, que no doncs, fer parlar a aquests noms propis. Un Eric Garcia que també t'haig de dir, va estar massa tou en la jugada de Lautaro, tot i que en línies generals doncs, el partit Va estar sí, bé, va estar però prou sí que correcte. queda assenyalat en un gol. Bé, per últim, també hi ha algunes dades que podem tenir en compte, com per exemple que el Barça viu la seva pitjor ratxa de resultats a la història de la Copa d'Europa amb un balanç de només 3 victòries en els últims 13 partits a la màxima competició europea. A més, també, aquest curs ha encaixat ja 7 gols en 4 partits a la Champions i, per últim, i més anecdòtic és
que els blaugranes mai han perdut un partit de Champions on ha marcat Dembélé. Et va agradar Dembélé ahir? El vaig veure molt ficat al partit, Marc. Em va agradar perquè jo potser el primer dia que el veig, no que sent els colors, perquè un tio així no sent els colors. Fins al gol t'haig de dir que va estar també prou negadot, No... Però tal com celebra el gol, el veus que vol donar-ho per l'equip, segurament per Xavi ho està fent per tota la confiança que li ha donat i li vol tornar, però el vaig veure, és un Dembélé que a mi em convencia, que a mi em transmetia coses. Sí, Rafinha també em va agradar, per exemple. No? És que el problema de tot això, Marc, és que els de davant, és a dir, els dos interiors i els tres davant, els cinc de davant, els cinc que han de fer gols, van estar bé, van jugar molt bé, i a darrere és tot un autèntic desastre. Aquesta és la diferència. I Ter Stegen va tornar a estar molt bé, també, va salvar-ne. I l'única coincidència és que de darrere dels nous fitxatges només hi havia Marcos Alonso. Doncs sí, totalment d'acord. Bé, el proper partit del Barça és diumenge a 4:45 de la tarda al Santiago Bernabéu contra el Real Madrid i amb el liderat en joc. Que tinguem sort. No és oficial, però sí que és virtualment una realitat que un any més ens espera l'Europa League. I com bé deia Xavi, aquesta vegada no tenim excuses. Una vergonya. La situació és molt diferent a la del curs passat, però la Champions ens ha tornat a passar per sobre. Toca buscar culpables i fer autocrítica, i el primer que surt a la foto és Gerard Piqué. Ahir va signar la seva sentència. Quan tornin Araujo, Koundé i Christensen, tornarà a ser una peça més del mobiliari del Camp Nou. D'altra banda, crec que a l'entrenador, i encara que ens sàpiga greu, també li hem d'exigir responsabilitats. Tant a Milà com a Barcelona, Inzaghi li ha guanyat la partida a Xavi. Inzaghi, No estem parlant de Mourinho, Guardiola o Klopp, parlem de Simone Inzaghi, que té a l'Inter 7è a la Sèrie A. El plantejament de Xavi a tomba oberta demanava De Jong en lloc de Busquets i centrals ràpids, encara que s'hagués hagut de reconvertir a Marcos Alonso per introduir a Valde. Això, els canvis, la sobreexcitació des del minut 1, tot plegat un despropòsit. Sé que ara tot es veu molt fàcil i molt negre també, però és que després d'haver-te gastat gairebé 200 milions d'euros en fitxatges, d'haver hipotecat el club i fiar-ho tot als resultats esportius, hem d'alçar la veu, perquè el primer gran títol del curs s'escapa a la primera de canvis. Tornarem a jugar els dijous. Això és duríssim. La Ronda. Sí, 21, moment ara de repassar també la pregunta del dia. I esta és la pregunta del dia. Atenció, qui queda més assenyalat després de l'empat contra l'Inter? 1. Piqué. 2. Busquets. 3. Xavi. I 4. I els altres opcions. Nil, va, com tenim les votacions? Doncs molt decantat cap a un nom, i és un jugador, Gerard Piqué, 70% dels vots dels rondaires. Doncs jo també aniria en aquesta línia, no? Perquè al final el gol de Varela és el que dinamita el partit. A partir d'aquí enfonsa, perquè fins aquell gol el Barça estava jugant bé, estava dominant i estava, jo crec que amb la situació controlada. I la nit de Piqué que hagués pogut ser pitjor encara, va rematar-se en pròpia una jugada així desafortunada que va treure Ter Stegen providencial. Va estar també allò jugant-se a l'1 contra un Lautaro en alguna ocasió que també va estar al límit de fer un penal amb les mans, que a mi m'ho va semblar i va passar per alt i dic, molt bé, doncs res, deixem-ho estar, però bé, el dia de Piqué per oblidar. Algun comentari tenim? Sí, tenim comentaris. El fantasma de Barto diu: los jueves son los nuevos viernes, esto es el Barça de toda la vida. Claro, sí. Sin una jornada casual de buenos jugadores. El Jordi que diu: Piqué està para jugar solo en su Andorra. I, per exemple, tenim un altre comentari del Sleeping Dicto que diu: Xavi, Piqué i Busquets por ese orden. Xavi, Piqué i Busquets. Xavi per davant, que de fet és el segon més votat, amb un 23% dels vots. Bé, doncs podeu seguir votant i enviant comentaris a les nostres xarxes socials. A segona hora, en temps de tertúlia, també obrirem línies, però durant el partit d'ahir també vam estar pendents al que succeïa a les xarxes socials, oi? Correcte. Per exemple, el David Bernabéu, abans de començar el partit, deia: és la major concentració per a recibir al Barça en casa
desde las semis del Inter de Mourinho en 2010. Absolutamente acojonante. Un incís, un temps. Jo no sóc partidari que en un partit de la fase de grups tinguem aquest ambient de pràcticament accedir a una final. Ja, però és que el Barça estava en aquesta situació crítica. Però és que la sobreexcitació crec que tampoc va... I no la van saber gestionar. No, per això dic. ¿En algún momento creísteis en una noche mágica? Sí. Porque hubo momentos, ¿verdad? Sí, en que sí, uno sí, dice, pero... hostia, 2-2. Ahí yo creo que sí. No, i con el 1-0 al final dices, bueno, la cosa no va malament. Ja. Tampoc havia fet tants mèrits l'Inter. Però bé, més tuits. Pepe Brasín, Lewandowski y Ter Stegen mantienen con escasísima vida a toda una institución, no a compañeros o al entrenador o al presidente, a la institución. A les palanquetes. Esto es dramático. Total. Més, va, som-hi. Doncs, per exemple, tenim el Blai Asensat, que ens deia: Busquets y Piqué en las fotos, como si los dioses hubiesen elegido este partido para mostrar lo que viene fallando en los últimos años. Y Spursito, yo creo que de las pocas cosas que se le puede pedir a Piqué es que no cometa estos putos errores. Que corra más que ciertos jugadores o que esté igual de fresco, no. Però que no cometa estos putos errores, tio. Sí, correcte. I amb aquest tuit d'Espursito crec que tancarem el repàs a les xarxes perquè ho diu tot. Que no cometi aquestes errades. No hi ha més, no li hem de demanar més. Però, escolta, la va cometre. Portades. Tenim portades... També deuen fer mal, Les portades amb el Nil Alemany. Vinga, El diari flagelar-nos. Marca, que diu al borde del desastre de cada año. Diari AS també, al borde del desastre, comparteixen... Sin el cada año, ¿no? comparteixen titular. Pero tampoco es el cada año. O sea, Bueno, llevamos 2 años seguidos que dos sí, años sí, que són, però... bueno, Fotografies sempre amb Piqué, les mans al cap, Sí. portada pràcticament en tots els diaris, de fet Mundo Deportivo també en Piqué i Dembélé, cao virtual, tras un partido loco, i Diari Esport és el que es queda més amb el cantó positiu, diu: vivos de milagro.